Ara hem començat la gravació d'aquesta sessió informativa de l'esborrany del Pla d'Acció Coara. Si us sembla bé, el que faré és intentar compartir la presentació. A veure si soc capaç de trobar-la. Aquí. Si em podeu confirmar, sisplau, que l'esteu veient. Sí, Jordi. Sí? Sí. Perfecte, gràcies. Doncs bé, com us deia, bon dia i gràcies per l'assistència a aquest seminari online on el que faré en una finestra d'una hora aproximadament us presentaré el que és l'esborrany del Pla d'Acció Coara per la UDL, que abarca la finestra des de l'any 2025 fins a 2028. Jo soc adjunt al Vicerectorat de Recerca i una mica la persona que ha liderat aquest esborrany, la confecció de l'esborrany del Pla d'Acció. I bé, sense més, us comentaré una mica com està estructurada la presentació. A veure, correcte. Doncs veieu que, en principi, la meva idea és estructurar la sessió en tres parts equivalents. Una primera part on comentaré què és Coara, per a aquells de vosaltres que potser esteu poc familiaritzats amb la coalició Coara, què és el que pretén, els objectius, etc. Després, la segona part serà una mica ja més focalitzada a la descripció de la proposta de Pla d'Acció Coara per la UDL. I finalment hi ha una última part amb un torn obert de paraules, consultes, comentaris, preocupacions, etc. Tot el que us pugui acudir, en la mesura que pugui respondre, ho faré. Doncs comencem amb la primera part, que és Coara. Doncs Coara és l'acrònim de la Coalició per l'Avanç de l'Avaluació de la Recerca. És una institució europea internacional que, com veieu aquí, s'inicia l'1 de desembre de l'any 2022 i que a data d'avui té més de 700, gairebé 750 institucions signatàries. L'objectiu de Coara és la reforma d'una forma sistemàtica, progressiva, de l'avaluació de la recerca i de la millora de les pràctiques d'avaluació, a través de l'aplicació d'uns principis comuns i d'uns compromisos clars que s'han d'anar produint, com deia, de forma progressiva durant els propers 5 anys. En aquest requadre que teniu aquí veieu una mica quina és la visió de la coalició, que no és altra que és l'avaluació de la recerca dels investigadors i les organitzacions de recerca. En aquesta avaluació se'ls reconegui la diversitat d'outputs, de pràctiques i d'activitats que s'entén que maximitzen la qualitat i l'impacte de la recerca. Això requereix, Coara entén que això requereix basar l'avaluació primàriament en un judici qualitatiu, pel qual la revisió per experts o per parells és central, recolzada sempre amb un ús responsable dels indicadors quantitatius. Bé, vaig a descriure una mica què entenc Coara del perquè de la necessitat d'una reforma de l'avaluació, i és que Coara entén que hi ha un ampli consens en la comunitat investigadora sobre la necessitat de reformar els actuals medis d'avaluació de la investigació que, bàsicament, es basen en l'ús d'indicadors bibliomètrics, mètriques de recerca. Aquestes mètriques de recerca han tingut, com sabeu, un paper fonamental al llarg dels darrers 30 anys per tal de llançar la recerca, i això ha estat claríssim en el cas de la ciència espanyola i catalana en particular, on ha representat un estímul innegable per tal de posicionar la nostra recerca, diguéssim, en un àmbit de lideratge europeu. Ara bé, s'entén que aquest model, a data d'avui, degut a les evolucions de demanda social de la recerca, de les tecnologies, etc., aquest model presenta signes d'esgotament i perquè s'entén que representa un obstacle pel reconeixement del ventall de contribucions que hi ha darrere de la carrera científica i que aquesta manca de reconeixement d'un ventall més ampli de contribucions afecta negativament a la qualitat i l'impacte de la investigació de la recerca.
I d'aquí, diguéssim, la necessitat de repensar l'avaluació actual de la recerca en els organismes que fan aquest tipus d'activitat. Bé, diguéssim, aquest escenari d'identificació de les debilitats del sistema basat en mètriques s'ha posat de manifest en els darrers 10 anys a través de declaracions molt conegudes com a la DORA, Declaració de San Francisco, el Manifest de Leiden, els principis de Hong Kong, etc. I en base al reconeixement d'aquestes debilitats, l'acord que promou COARA estableix una direcció comú per la reforma de l'avaluació de la investigació. I això sí que m'agradaria recalcar-ho. Un aspecte molt important és que es respecta al mateix temps l'autonomia de les organitzacions. És a dir, aquí no es tracta d'imposar res, sinó d'adoptar uns principis comuns que governaran tot el procés de reforma. Com us dic, la idea és que aquest procés abarqui els propers 5 anys i bé, una mica per contextualitzar aquesta problemàtica. Lògicament, aquí no tenim temps d'abundar en el problema, però us presento a tall d'exemple un comentari del president de Science Europe, que és un organisme europeu que aglutina una gran quantitat d'institucions de recerca de gran nivell, com ara el CSIC, que ens diu que el model de publish or perish, tots coneguts, i les mètriques ens han conduït a un carreró sense sortida i que hem de fer l'esforç de reconèixer l'espectre més ampli de valor creat pels investigadors. I també, a tall d'exemple, teniu aquest article publicat a Nature fa uns mesos, uns anys, o sigui, sembla que és del 2022, que indica que el caràcter disruptiu de la recerca que apareix en els articles d'investigació ha anat progressivament en descens al llarg dels últims 60 anys i el mateix passa amb l'impacte de les patents. El que vol dir que sí, efectivament, cada cop es publica més, però també hi ha la percepció, i això una mica recolza aquesta idea, de que el valor d'aquestes publicacions és cada cop més i més petit. I d'aquí el valor d'aquest tipus de declaracions o manifests, com ara el de Leiden, que tracta de contextualitzar una mica la vàlua dels indicadors bibliomètrics per tal de fer-ne un bon ús. Bé, el que fa COARA és recollir aquests criteris que s'entenen avui en dia com a limitats en l'avaluació de la recerca i que obstaculitzen el progrés de la ciència, i el que fa és, a data 2021, fa una consulta, o en aquest cas la Comissió Europea fa una consulta a les parts europees interessades, universitats, centres de recerca, etc., que dona lloc a un informe sobre l'abast dels principis comuns per reformar l'avaluació de la investigació. Més endavant, un any més tard, l'any 2022, s'inicia un procés de redacció d'un acord de reforma de l'avaluació de la recerca i aquest acord està liderat per 20 experts i amb més de 350 organitzacions que participen, de 40 països, entre ells la pròpia CRUE. I durant 6 mesos hi ha un procés iteratiu, de caràcter bottom-up, és a dir, on realment es dona veu a totes aquestes organitzacions i, com a conseqüència, l'esborrany inicial canvia radicalment i s'introdueixen, diguéssim, per exemple, uns aspectes que més cal destacar aquí és que hi ha un conjunt de països que clarament vol apostar per substituir els indicadors bibliomètrics per indicadors qualitatius, bàsicament països nòrdics, centre Europa, etc., però diguéssim que aquí estem acostumats a un altre tipus de cultura de l'avaluació de la recerca i aquest procés bottom-up el que fa és regular una mica això i introdueix, diguéssim, aquest matís de que realment els indicadors quantitatius han de jugar el seu paper, però s'han d'utilitzar de forma responsable. Darrere d'aquest acord hi ha bàsicament la Comissió Europea, Science Europe i l'Associació Europea d'Universitats, en tot aquest grup d'organitzacions que comentava. L'acord que estableix una direcció compartida per als canvis en les pràctiques d'avaluació de la recerca dels investigadors
i les organitzacions que realitzen recerca, amb l'objectiu general de maximitzar la seva qualitat i el seu impacte. Això demana que, com ara veurem, els organismes centres signants de l'acord redactin un pla d'acció que durant 5 anys es comprometi a moure's en aquesta direcció de canvi en els sistemes d'avaluació de la recerca a nivell institucional. Coara estableix, o l'acord, millor dit, estableix un seguit de principis generals que teniu aquí, que es poden dividir en 2 grans grups. Un primer bloc d'acords que són de caràcter, diguéssim, conceptual, com és, per exemple, el de complir les normes i pràctiques d'ètica i integritat en l'avaluació de la recerca, lògic, salvaguardar la llibertat d'investigació científica i, sobretot, com us deia abans, respectar l'autonomia de les organitzacions d'investigació. I després hi ha un altre grup de principis que bàsicament tracten de treballar aquests nous criteris d'avaluació complementaris a l'avaluació quantitativa. I, per exemple, aquí cal reconèixer tot tipus de diversitat d'activitats que fan avançar la ciència. Dintre d'aquest segon grup de principis generals, per exemple, el que es tracta, i els principis del 8 al 10 en concret, tracten de no deixar ningú enrere, ningú que s'ho mereixi, lògicament, a l'hora d'avaluar la seva qualitat científica, més enllà de la punta de l'iceberg que representa publicar en revistes d'alt impacte. I, per exemple, es tracta de garantir la igualtat de gènere, igualtat d'oportunitats, la inclusió i respectar, molt important, la varietat de disciplines científiques amb les seves casuístiques, els tipus d'investigació i les etapes professionals. Bé, per implementar aquests principis s'adopten 10 compromisos. 4 són els que s'anomenen compromisos principals, que el que fan és determinar què s'ha de fer i que bàsicament el que ens diuen és que, els teniu aquí, que cal reconèixer la diversitat de contribucions i no adoptar una visió reduccionista que únicament valori els articles suposadament de l'impacte. S'han d'utilitzar criteris d'avaluació qualitativa amb un ús responsable d'indicadors quantitatius i s'ha d'abandonar l'ús inadequat de mètriques com ara l'índex d'impacte de les revistes o l'índex, per exemple. I bé, aquests 4 compromisos principals s'han de portar a terme amb uns compromisos de recolzament que precisament indiquen el com. Com s'ha de fer això? Aquests 6 compromisos els detallaré quan parli del pla d'acció UDL, però bàsicament es tracta de destinar recursos necessaris per afavorir la reforma, treballar precisament aquests criteris, incrementar la conscienciació i la formació en l'adopció d'aquests criteris i, sobretot, també facilitar l'aprenentatge mutu en el si de Coara i, molt important, l'últim d'aquests criteris és d'avaluar pràctiques per valorar realment que el que s'està fent millora el que ja tenim, que és, en el nostre cas, l'avaluació bàsicament basada en biotècnia. Bé, com s'estructura Coara? Bàsicament, una institució pot signar Coara i la signatura vol dir que la institució signatària es compromet a implantar aquests compromisos que he comentat abans a través d'un pla d'acció. I un segon pas, que és el que normalment adopta totes les institucions, no totes, moltes, que signen Coara, és el de formar part com a membre de la coalició, que vol dir que, com a membre, la institució té una veu dintre de la coalició, participa a la governança a través de grups de treballs, a partir d'assemblees generals, a través de capítols nacionals, que comentaré en un moment. I es beneficia d'aquest networking a nivell d'aprendre, diguéssim, d'altres, de les experiències d'altres. Els òrgans de govern de Coara són una assemblea general de membres que es reuneix cada any o cada 6 mesos, on tothom té capacitat de dir la seva, una junta directiva formada per 15 persones, que es tria cada 2 o 3 anys, i una secretaria que actualment recau a la European Science Foundation.
Bé, a data d'avui hi ha gairebé 750 membres signataris de Coara, la majoria, un 90%, són d'Europa, però es té la voluntat de fer, diguéssim, la coalició, fer-la més global, i la prova és que, per exemple, des de fa 6 mesos s'han anat incorporant països que no són europeus, els darrers, Kènia, Mèxic, Tanzània, com veieu aquí. Bé. Com s'implementa la reforma de l'avaluació a nivell pràctic? Doncs cada institució redacta, aprova, aplica i actualitza un pla d'acció vàlid per un període màxim de 5 anys, que és el que comentaré a continuació, i per aplicar i actualitzar aquest pla d'acció hi ha un seguit d'accions de recolzament propiciades per Coara, com són, per exemple, els grups de treball, Coara, que ara comentarem, i els capítols nacionals Coara, que també comentaré a continuació. Anem a PAMS, però simplement perquè tingueu una idea, a veure si puc fer un zoom amb això. En teoria puc fer un zoom. Hi ha prop de 150 plans d'accions ja publicats en obert a Zenodo. Aquí teniu el desglòs per països i aquí teniu un mapa a nivell de logos d'institucions que han signat Coara i que tenen el pla d'acció ja publicat. Per exemple, tenim aquí l'Autònoma de Barcelona, institucions que en són properes, Universitat Jaume I, la UOC, la Universitat Politècnica de Catalunya, la pròpia ANECA. Totes aquestes institucions nacionals tenen els seus plans d'acció ja publicats en obert. IRTA, segur que n'hi ha més. Bé, els grups de treball Coara, doncs el que fan és treballar, diguéssim, el que s'entenen que són problemàtiques, casuístiques, etc., que s'han d'examinar en detall. Per exemple, n'hi ha 13. Per exemple, hi ha un grup de treball que avalua la reforma de la carrera acadèmica, i això és molt important per a les universitats, perquè al final les universitats, els nostres membres, fan docència i recerca de forma totalment associada, i per tant això és important i no es pot deslligar, per exemple, de la feina que fan les agències nacionals, com ara ANECA, ACU, etc., i que lògicament les institucions no tenim autonomia per reformar la carrera acadèmica sense el que diuen les agències nacionals. I això veurem que és un aspecte important del National Chapter espanyol de Coara. Més grups de treball, sense entrar en detall, un grup de treball sobre l'ús responsable de mètriques i d'indicadors, tant qualitatius com quantitatius. Altres grups de treball, per exemple, sobre el reconeixement i la recompensa del peer review, perquè és obvi que això suposa una càrrega extra de feina. I altres, per exemple, un grup de treball en el que l'AUDL participa activament és el de multilingüisme i els biaixos del llenguatge en l'avaluació de la recerca, on tenim aquí en Josep Maria Cots, del Departament de Llengües Estrangeres, que ens fa, diguéssim, de persona que treballa en aquest grup de treball de Coara. I després tenim els capítols nacionals, que ara mateix n'hi ha 16. Els capítols nacionals sorgeixen com a iniciativa d'uns pocs països inicialment, sobretot del sud d'Europa, Espanya, Itàlia, Portugal, França, etc., que demanen, diguéssim, adaptar la reforma a la seva pròpia idiosincràsia, perquè aquí és veritat que estem més acostumats que, per exemple, als països nòrdics a treballar amb índexs bibliomètrics, mètriques, i que no pas en indicadors purament qualitatius. Però actualment hi ha fins a 16 països que volen adaptar Coara a la seva idiosincràsia i per fer això treballen en comú. En el cas del capítol espanyol, doncs, hi ha el kick-off meeting a data de febrer del 2024, fa un any, i ha estat liderat per ANECA, com veieu aquí, CSIC i la CRUE, i ja s'ha incorporat l'Institut de Salut Carles III. I són bàsicament les institucions que lideren el capítol nacional. Doncs tenim 80 institucions espanyoles que formen part del capítol nacional, encara que aquí fiqui 76, s'han anat incorporant de noves. Gairebé el 70% d'aquestes institucions són universitats. Val a dir que la majoria d'universitats espanyoles han signat Coara i, per suposat, totes les universitats públiques catalanes ho han fet i també ho han fet, per exemple, agències
d'avaluació de la investigació, AMECA, ACU i centres de recerca, CSIC, CERCA, etc. Molt breument, quina és la missió? Doncs recolzar la reforma de l'avaluació de la recerca a Espanya a través del reconeixement de la diversitat d'outputs, pràctiques i activitats que maximitzen, aparentment o teòricament, la qualitat i l'impacte de la recerca, i per fer això els objectius són bàsicament focalitzar-se en els compromisos 6, 7 i 8 de COARA, que bàsicament és la revisió i el desenvolupament de nous criteris d'avaluació, l'incrementar la conscienciació sobre la necessitat d'aquesta reforma i l'intercanvi de pràctiques i experiències. Com està funcionant el capítol nacional? Es va iniciar de forma pràctica fa un mes i mig, amb un mapeig de les millors pràctiques d'avaluació de la recerca, tant a nivell nacional com internacional, i això el que dona allò que és un entregable d'un report de mapeig de les millors pràctiques. Un segon pas és identificar aquelles pràctiques que poden ser adaptats al cas espanyol a nivell nacional, i el segon entregable és un document d'anàlisi i proposta de models. Hi ha un tercer pas que és la confecció del pilotatge d'això, és a dir, projectes pilot a petita escala, liderats per universitats, centres d'investigació, etc. I l'entregable és un document que presenta els resultats, l'anàlisi d'aquests programes pilot. I finalment, a partir d'aquí, s'estableix un quart pas, que és la de proposta i recomanació de metodologies d'avaluació. Recalcar, sobretot, que són propostes i recomanacions. Aquí no s'obliga ningú. Cada institució té la seva velocitat, la que desitja aportar a la reforma i el seu pla d'acció propi, que és el que comentaré a continuació, que és la proposta de pla d'acció COARA per la UDL, l'esborrany, vaja, que bé, heu tingut accés a dos documents, l'esborrany que està en català, el teniu en català, i després, diguéssim, el seu equivalent en anglès, que és, diguéssim, el document que de forma efectiva es penjarà a repositoris en obert, com ara Zenodo o Cora. Bé, aquí teniu una mica la línia del temps que s'ha utilitzat o que ha comportat aquesta fase d'elaboració de l'esborrany i que ha de finalitzar en una aprovació per Consell de Govern. COARA neix al desembre del 2022, ho teniu sota l'esquerra, i la UDL s'adhereix a COARA com a membre al març de l'any 23. Com us deia, a març del 24, un any més tard de l'adhesió de COARA, té lloc el kick-off meeting del capítol nacional de COARA, i a partir d'aquí, sí, és al març del 24, al febrer, perdó, hi ha el kick-off meeting. Al març del 24, un mes més tard del kick-off meeting, hi ha l'encàrrec per tant del Consell de Direcció de la UDL i en aquest cas del Vicerectorat de Recerca, hi ha l'encàrrec de confeccionar aquest esborrany a un grup redactor, que ara comentaré els seus membres, i durant 6 mesos aquest grup redactor treballa en l'esborrany i el posa a disposició de la Comissió de Recerca i del Consell de Direcció. En aquest cas, la Comissió de Recerca aprova l'esborrany, el Consell de Direcció de la UDL dona el seu ok i ens plantem ja a data d'avui, març del 25, on tenim aquest procés de consulta interna a la comunitat universitària i recull de possibles esmenes. La idea és, si tot va bé, portar el document ja finalitzat a la seva aprovació per Consell de Govern a finals d'abril d'aquest any 25. Tot això va en paral·lel amb la redacció i implementació del document de política de ciència oberta de l'UDL, que ja està aprovat, que es va aprovar a març del 23, i que d'alguna forma són vasos comunicants amb COARA perquè COARA veu molt del document de política de ciència oberta de la UDL. Bé,
El grup redactor o comissió COARA és el que teniu aquí. Està compost per 4 representants del PDI i 2 del PTGAS. En aquest cas són l'Eloi Garí, de l'àrea de salut, la Rosa Maria Gil, de tecnologia i sostenibilitat, la Maria José Vilalta, de l'àrea de desenvolupament social i territorial, i jo mateix, com a representant d'agroalimentació i adjunt al vicerectorat de recerca. I com a PTGAS tenim l'Eva Estupinyà, de la unitat de biblioteca i documentació, i la Maite Ferrer, de la unitat de gestió d'ajuts, dades de recerca i PDA. A la dreta teniu l'índex d'aquest esborrany, del Pla d'Acció COARA, per la UDL, i el que faré és ara donar, lògicament no tinc temps d'anar a comentar tots i cadascun dels aspectes del Pla d'Acció, el teniu disponible. En qualsevol cas, recalcaré el que considero que és més interessant, més rellevant. En primer lloc, lògicament, parlar de l'objectiu principal del Pla d'Acció, que no és altre que millorar o intentar millorar la qualitat i l'impacte de la recerca que es fa a la casa, la UDL, alineant-se amb els compromisos de COARA. I per fer això, doncs, ens basarem, o es basarà el Pla d'Acció en un seguit d'actuacions d'acord als següents principis generals. Són els que teniu aquí i són bàsicament els 10 principis generals de COARA, però amb algun matís. Per exemple, s'incorpora explícitament un principi que és el de, crec que és el número 5, que apareix en 5a posició, que és el de premiar el comportament investigador que sustenta pràctiques de ciència oberta, com ara intercanvi de dades, col·laboració oberta dins de la ciència i amb actors socials. I això, com us deia, s'alinea amb el document de política de ciència oberta de la UDL. I els altres principis són més o menys molt similars als que he comentat abans de COARA, els genèrics de COARA. Respecte a l'àmbit d'aplicació del document i la millora contínua, destaca 4 aspectes que ara comentaré. El primer és el compromís de la UDL amb l'avaluació responsable de recerca s'aplicarà a tota la institució, tant els processos com els procediments en què es du a terme l'avaluació de la recerca. O sigui, hi ha aquesta voluntat d'aplicar l'avaluació a qualsevol procés que suposi avaluar recerca, amb un matís inicial important, que és que, degut a que ens trobem en una fase que sembla que ja està veient la llum final de revisió dels criteris d'avaluació del PDI per part de les agències nacionals, tipus ANECA, tipus ACU, nacionals i autonòmiques, s'ha entès, aplicant un principi de prudència, que el present pla d'acció no inclogui de forma explícita l'avaluació de l'activitat investigadora del PDI, a nivell, per exemple, de places de nova creació. Això, com que aquest document és viu i està subjecte a actualització durant els propers anys, doncs, possiblement, no sé si qui ha de ser qui ho hagi de dir, s'haurà de veure, però és possible que incorpori aquesta avaluació explícita un cop se sàpiguen exactament les regles del joc que apliquen les agències que ens estan avaluant, ANECA i l'Agència Estatal d'Investigació i ACU Catalunya. Per tant, el pla el que fa és posar èmfasi en la revisió i perfeccionament de les convocatòries competitives internes relacionades amb la recerca de la UDL, és a dir, aquelles pròpies del Vicerectorat de Recerca. I s'alinea amb el Pla Estratègic 2030 de l'UDL, de la qual la ciència oberta és un pilar fonamental. I finalment, amb aquest esperit de millora contínua, el pla d'acció s'ajusta al principi de revisió i actualització COARA i s'ha d'inspirar en un catàleg de bones pràctiques en el desenvolupament continu d'aquest repensament de l'activitat de l'avaluació de la recerca, i aquest repensament continu s'estableix tant a nivell català, per exemple, l'Agència Estil ACU Catalunya, a nivell estatal a través del capítol espanyol de COARA i a nivell, per suposat, europeu i internacional. Aquí teniu, diguéssim, l'eix o la part principal del pla d'acció, que són com es pensen aplicar els 6 compromisos de recolzament que veuen dels 4 compromisos principals que abans he comentat. Però és el com s'ha d'efectuar la reforma de l'avaluació
I aquí teniu aquesta taula on, per una banda, a l'esquerra teniu el compromís, directament transcrit del compromís Coara, unes línies d'actuació darrere del compromís, unes accions específiques, un àmbit temporal, un responsable i, finalment, una avaluació, que habitualment aquesta avaluació comporta també uns entregables en forma de memòria, en forma de document, etc. Anirem pas a pas i començarem pel compromís 5, que és un compromís, diguéssim, basal, on l'organització es compromet a dedicar recursos a la reforma de l'avaluació, recursos que poden ser tècnics, humans, econòmics, etc. En aquest cas, les línies d'actuació que es pretenen implementar són, per una banda, implementar els canvis, pròpiament dit, en l'avaluació de la recerca, i per implementar aquests canvis, les accions és, lògicament, aprovar un pla d'acció Coara, per una altra banda, implementar de forma efectiva el document institucional de política de ciència oberta que es va aprovar fa un any i mig, però que entenem que se li ha de donar un impuls. I tenim també com a acció el seguiment anual del pla d'acció, i això és important perquè aquest és un document, com deia, viu, subjecte a actualitzacions, revisions anuals, en base, diguéssim, al que tant la comissió de recerca de l'ODL, el vicerectorat de recerca i els diferents agents creiem oportú d'implementar per tal de fer més efectiva aquesta reforma. Per una altra banda, la línia d'actuació, una segona, que és el que teniu aquí sota, seria donar suport a tota la infraestructura necessària per la recollida i el tractament transparent de dades que després permeti, d'una forma efectiva, aplicar els compromisos de reforma de l'avaluació de la recerca, i això suposa, per exemple, implementar un nou portal de recerca, que sabeu que avui en dia està en data d'implementació pràctica, que seria el Dianet/Hèrcules, que ens ha de facilitar la infraestructura bàsica per analitzar dades, comunicar, difondre activitats científiques, i una segona acció seria facilitar la interoperabilitat entre Cora, que és l'espai català obert de recerca, on es depositen dades en obert, on es depositen articles en obert, etc., i el nou portal de recerca, és a dir, cal garantir aquesta interoperabilitat. No aniré, l'àmbit temporal el teniu aquí, responsable, avaluació, doncs això m'ho salto per anar més ràpid. El compromís número 6 és potser el central i el que ens preocupa més segurament a tots i totes, que és el de revisió i desenvolupament de criteris, eines i processos d'avaluació de la recerca. Aquí teniu una línia d'actuació única que és, com us deia, afecta les convocatòries del vicerectorat de recerca, que és la revisió i actualització contínua de convocatòries internes d'activitats de recerca i de candidats pre- i postdoctorals d'acord amb els principis o preceptes Coara. I com a accions, doncs bé, tenim la necessitat d'implementar un sistema d'avaluació de la recerca basat no només en indicadors quantitatius, sinó en criteris qualitatius, com s'ha comentat, la necessitat d'avançar cap a una avaluació global més qualitativa i en l'ús responsable de dades quantitatives, incorporant revisió per experta, etc. Una altra acció és considerar el compliment de la ciència oberta com a condició per a les propostes en convocatòries internes, per exemple, la necessitat de disposar dels articles en obert, la conveniència de disposar les dades en obert, etc. I després, finalment, utilitzar i adaptar el nou portal de recerca per fer-lo operatiu de cara a recollir les dades oportunes per fer tota aquesta avaluació. Bé, el que faré és breument em focalitzaré una mica en aquesta línia d'actuació per veure quines són les convocatòries afectades, en definitiva, i que són aquestes que teniu aquí. A l'esquerra teniu els agents encarregats de la revisió d'aquesta avaluació de la recerca. Al centre teniu les convocatòries afectades, ja veurem algun matís, i després a la dreta teniu els models de referència, perquè no té sentit deslligar l'avaluació de la recerca
que fem a la UDL dels requisits o dels principis d'avaluació que les agències nacionals o autonòmiques ens estan, diguéssim, no dic imposant, però són les que s'estan utilitzant o s'estan en fase d'implementació, diguéssim, sota el paraigües de Coara. Per exemple, ANECA, com sabeu, en la convocatòria de sexennis, us demana contextualitzar les vostres aportacions. L'Agència Estatal d'Investigació en els projectes us demana un currículum narratiu, el mateix que l'ACU en l'última reforma per tal de posar sobre la taula els nous criteris d'acreditació, demana currículums narratius també. Doncs tot això hem d'utilitzar-los, lògicament, com a models de referència, no ens podem deslligar d'ells, i també models de referència és tot el que sorgeixi dels working groups Coara i tot el que sorgeixi, que ja he comentat abans, del capítol nacional de Coara. Convocatòries gestionades i afectades gestionades pel Vicerectorat de Recerca a nivell de recursos humans, les convocatòries Predoc RU, FPU, FI SDUR, la FI UDL, convocatòries postdocs R2 R3, per exemple, les postdocs internes que vam llançar l'any passat, o les associades a projectes. A nivell d'altres convocatòries gestionades pel Vicerectorat de Recerca, tenim, per exemple, projectes PON, assignació a PTS, de PTS, preparació de projectes internacionals, etc., ajuts per estades o congressos. I teniu també aquí, amb asterisc, altres potencials convocatòries que no afecten el Vicerectorat de Recerca, però que eventualment, i si es creu oportú, es podrien incorporar aquí, com són del Vicerectorat de Transferència, la convocatòria UDL no Impuls, o en el cas de l'Escola de Doctorat, per exemple, el Premi Extraordinari de Doctorat, que es pot repensar o reavaluar dins d'una perspectiva Coara. Bé, això és el que s'intenta o el que recull ara, a data d'avui, el Pla d'Acció UDL. El que pot recollir més endavant i que no s'ha cregut oportú, com deia abans, incorporar-ho a data d'avui, doncs poden ser, per exemple, les convocatòries de PDI que afecten ja a personal que s'incorpora a la casa a nivell de PDI, diguéssim, amb funcions acadèmiques clares. I aquí els agents, lògicament, no tenen per què ser només el Vicerectorat de Recerca, sinó el Vicerectorat de Professorat, Ordenació Acadèmica, agents socials. Bé, això és algun objecte de discussió, però és possible que en el futur, qui ho cregui oportú, ho analitzi des d'aquesta perspectiva. I els models de referència, com dic, no els podem deslligar de la nostra situació particular i són els que he comentat abans. Bé, avancem, ja anem acabant. Ens queden 4 compromisos, així de forma molt breu. El compromís número 7 és el de conscienciació de la necessitat d'una reforma i formació en l'avaluació d'aquesta reforma o en l'avaluació de la recerca, perdó. La formació és molt important aquí perquè, diguéssim, les regles del joc poden anar canviant, insisteixo, de forma molt progressiva i al ritme que cada institució cregui oportú, però poden anar avançant i la formació aquí és bàsica. Com a línies d'actuació tenim una estratègia interna per comunicar la justificació de Coara, que és precisament el que estem fent a dia d'avui en aquest seminari, amb aquesta exposició pública del pla d'acció, la consulta interna i la recollida i anàlisi de possibles esmenes. Una altra línia és la difusió del pla d'acció a través d'una estratègia de comunicació específica al llarg dels propers 4 anys i la formació en els principis de Coara, que també s'haurà de dur a terme de forma imminent. El compromís número 8 és el d'aprenentatge mutu, és a dir, intercanvi de pràctiques i experiències, per tal d'anar agafant soltura en aquesta reforma. I això suposa una línia d'actuació que és intercanvi d'informació i aprenentatge mutu dins de Coara, a través de què? Participació en l'Assemblea General, en el capítol nacional de Coara, en el cas de la UDL. Jo soc el representant al capítol nacional de Coara, a través d'un grup de treball específic. I, finalment, participació en grups de treball de Coara, i hem parlat, abans he comentat el cas d'en Josep Maria Cots, que treballa en el grup de multilingüisme. Anem avançant. El compromís número 9 és el de
la comunicació dels progressos. Això també s'entén que és important perquè doncs, cal conscienciar, diguéssim, a tota la comunitat de que s'està progressant en la reforma de l'avaluació de la recerca i això com es fa? A través d'un seguiment per part de la Comissió Coara i una actualització utilitzant a través de memòries anuals que es posen a disposició de tota la comunitat. I finalment, tant o més important que la resta, és l'últim punt, l'últim compromís, que és que, lògicament, hem de fer un esforç important per avaluar la vàlua i l'impacte de la reforma que estem realitzant per estar convençuts de que, precisament, aquesta reforma no és pitjor, sinó que millora el que hem estat fent fins a data d'avui, que és basar l'avaluació de la recerca bàsicament en indicadors biomètrics quantitatius. I per fer això hi ha el compromís de compartir dades amb la comunitat internacional perquè es realitzin, diguéssim, les anàlisis oportunes d'aquests canvis en les pràctiques d'avaluació de la recerca. Ja vaig acabant. Finalment, l'últim punt que us volia comentar és la gestió i supervisió del pla d'acció a través de quatre idees importants. La primera és que les actuacions per reformar l'avaluació de la recerca són competència del Vicerrectorat de Recerca de l'ODL. Habitualment així ho són dintre de les universitats, competència del Vicerrectorat de Recerca. En aquest cas, la Comissió Coara és l'encarregada d'implementar, supervisar i actualitzar el pla d'acció i degut a aquest compromís de seguiment continu, les avaluacions finalitzades s'han d'avaluar en col·laboració amb els agents corresponents, unitats, departaments, qui sigui, amb freqüència semestral i lògicament, això també és una part important de la implementació del pla d'acció, aquesta avaluació periòdica de les accions finalitzades. També important és que el pla d'acció requereix una revisió anual com a punt d'anclatge final l'any 2028 i, per tant, al llarg d'aquestes revisions anuals es poden actualitzar, eliminar accions i afegir-ne de noves. Lògicament, prèvia consulta necessària a la comunitat, a la Comissió de Recerca, etc. I, finalment, cal elaborar una memòria anual d'activitats que s'ha de presentar a la Comissió de Recerca i al Consell de Direcció per a la seva consideració. I s'ha de fer pública a través de Coara, com a garantia de posar en públic, posar a l'abast de tothom el que s'està fent per tal de reformar l'avaluació de la recerca. Doncs bé, són 3:15 i em sembla que jo per part meva he acabat el que us volia comentar d'una forma breu, concisa i potser una mica ràpida. Però ara és el torn, diguéssim, obert de paraules i en la mesura que pugui i que sàpiga, doncs intentaré respondre al que comenteu. O si podeu fer servir, ara deixaré de compartir, d'acord? Podeu fer servir el xat o simplement demanar la paraula i aixecar, diguéssim, el dit virtual, si voleu. A veure si sóc capaç aquí de saber si algú ha demanat la paraula. Gustavo, si tinc aquí el llistat. Sí, em sembla que Gustavo sí has demanat la paraula. Sí, el Gustavo, Jordi. Hola, ¿qué tal? Buen día. Gracias, Jordi, por la presentación. Voy a intentar ser muy breve porque podría usar los 20 minutos para hablar de cada slide que mostraron. Pero esto es una cosa ya definida, hay cientos de organizaciones y demás, así que no voy a intentar decir que está mal ni mucho menos. Lo que sí me gustaría es puntualizar 3 cosas. 2 muy breves y una necesito hablar un poquito más. Las 2 muy breves es, esto de que Publish and Perish es un problema que nos ha llevado a que hay que cambiar la evaluación. Desde que yo tengo uso de razón, esto existe.
Yo investigo mi primer paper se publicó hace 35 años y trabajo en investigación hace casi 40. Y cuando empecé ya había la presión de Paulson Perry y no es que empezó ese día. Así que no es ninguna cosa nueva, nada que haya cambiado ninguna cosa como para que sea un motor para esto. La otra cosa muy breve, les rogaría que tengan cuidado en el uso de los adjetivos. Decir que usar el factor de impacto de la revista o la calidad de la revista, medida como quieran, como un indicador es inadecuado, me parece que es inadecuado. Me parece que uno podría decir que es no muy preciso, que no es exacto, que tiene ruidos, que tiene problemas. Pero decir que es inadecuado, que es malo, me parece que sería muy largo, no quiero expandirme aquí, no me molesta a nadie, puedo hablar de esto todo lo que quieran cuando quieran, pero me parece que es inadecuado decir que es inadecuado. Sí, no es preciso, obviamente. Y lo más importante que quería decirles es algo que tiene que ver con algo que puse en un mensaje que no sé si habrán leído o no, que es que como institución de investigación sería bueno que investiguemos cualquier mejora antes de implementarla. Y mi pregunta es si podría incorporarse entre los compromisos que estaban, que Jordi destacó, un compromiso de informar a la comunidad de investigación de la UDN de las pruebas rigurosas que se hayan hecho para mostrar inequívocamente que lo que se cambie es efectivamente una mejora cuantificable y no simplemente buenas ideas que yo románticamente estoy de acuerdo con todas las ideas que hay ahí, pero en el mundo real tengo muy serias dudas de que no vaya a ser un empeoramiento. Y las pruebas piloto que están descritas no son una prueba rigurosa. No es un experimento riguroso donde podamos sacar conclusiones, por lo menos en mi opinión, que podamos sacar conclusiones. Entonces, mi único pedido es si se puede incorporar el compromiso de que se va a informar de las pruebas rigurosas que se hayan hecho para, antes de implementar nada, demostrar que esto es una mejora. Porque demostrar que lo que se hace hasta ahora no es perfecto, no es suficiente para decir que cualquier cambio lo va a mejorar. A lo mejor lo empeora. No molesto más. Muchas gracias y prometo no decir más nada. No, sí, gracias, Gustavo. A ver, por partes. Bueno, sí, es evidente. Sí, yo recuerdo una aplicación Publish or Perish, digamos una app de hace como 15 años, que ya se titulaba Publish or Perish, ¿no? Donde te hacía un examen, bebía creo que Google Scholar o no sé dónde, y lo que te hacía es un análisis bibliométrico, ya se denominaba efectivamente Publish or Perish, no es nuevo. Lo que pasa es que las condiciones de contorno entiendo que han cambiado. La demanda social respecto al alcance de la investigación también está cambiando. Yo creo que se nos exige, se nos pide a los investigadores no solo publicar en revistas de alto impacto, sino se nos pide, pues, se nos pide transferencias, se nos pide comunicar metodologías, se nos pide códigos en abierto, se nos pide divulgación. Y es obvio también que tampoco somos dioses y que todos no podemos hacer de todo. Y se trata simplemente aquí entiendo, de ser inclusivos y de no dejar a nadie que no se ajusta a los criterios clásicos fuera de juego. Y para eso lo que se intenta es precisamente incrementar el ámbito de las contribuciones que hoy en día se entienden que son valiosas y que seguramente pues hace 30 años era más difícil de valorar, pero hoy en día pues ya son más valorables y por tanto pueden incorporarse en el catálogo de indicadores. Eso por un lado. Claro, sí, evidentemente, los índices de impacto de la revista pues dicen mucho, lo que pasa que estoy de acuerdo, vaya, no sé si me he explicado mal. Si el índice de impacto pues tiene su valor, ¿eh? Lo que pasa es que, como bien sabes, el hecho de que una investigación o un artículo se publique en una revista Q1 no necesariamente implica que sea mejor que otro artículo publicado en una revista Q2 del mismo ámbito. Entre otras cosas porque los índices de impacto pues, solamente dan un valor absoluto y no te dan ninguna idea del error que hay detrás
de cada valor. Y es obvio que la dispersión de las citas dentro de una revista pues es importantísima y, por tanto, hay una horquilla y esas horquillas son enormes. Y, bueno, es decir, que nada que no conozcas, pero es cierto, es decir, los índices de impacto de la revista pues no necesariamente son malos si se utilizan de forma responsable, que es lo que incide Coara. Y lo del compromiso de la comisión, claro, de la comisión de Coara o de la comisión de investigación por realizar una evaluación rigurosa de las pruebas piloto. Claro, yo ahora mismo, te voy a ser sincero, o sea, el concepto de riguroso aplicado a pruebas piloto, pues, es decir, lo tendría que pensar. Yo para eso me valgo o tiraría de cómo están evaluando o se pretenden evaluar esas pruebas piloto a nivel del capítulo nacional y cómo se pretenden evaluar las mismas pruebas piloto, bueno, no las mismas, pero el mismo concepto de pruebas piloto a nivel de Coara, puesto que existen, por ejemplo, Coara proporciona fondos económicos, digamos, para iniciar pruebas piloto a nivel de las instituciones que así lo desean. Es decir, apoya económicamente. Y, lógicamente, eso supone una evaluación rigurosa a posteriori. Y, bueno, pues la forma de evaluar de forma rigurosa, ya te digo que ahora mismo pues debería pensarlo o no pensarlo, simplemente recurrir a lo que la gente entiende como manera rigurosa de evaluar esas pruebas piloto. Y ahí igual te pido ayuda, sinceramente, si es que me toca a mí hacer eso. Y nada, pues que es muy importante ser riguroso en estas pruebas piloto, que por otra parte tenemos que ver si se implantan o no y de qué forma en las convocatorias de investigación de la propia UDL. No sé si te he contestado más o menos. ¿Més comentaris? Dice Gustavo que prometí no molestar más. Bueno. Jo, Però si em permet, quieres... Jordi, Sí, digues. jo penso que és bo, no?, reconèixer aquesta diversitat i que, de fet, ens n'omplim la boca cada dia de reconèixer diversitats i que també a nivell de recerca és bo que fem aquest pas endavant. El que sí que m'agradaria és que aquests nous indicadors que es pretenen afegir sumin i, en canvi, no siguin excloents. El que a mi em preocupa, en certa manera, és que grups com el meu, que estem molt còmodes amb el que fem i que doncs hem crescut adaptant-nos amb els indicadors que teníem fins ara, el fet d'incloure nous indicadors no sigui una manera de sumar, sinó que diguin, si no en tens cap dels nous, això et resta. Això és el que jo no em queda massa clar i potser encara no ho teniu vosaltres clar de com s'aplicarà. Ja, sí, Romi, clar, jo entenc el que comentes, perquè hem crescut a l'empara de la biometria i ens hem adaptat, no? Hem sigut plàstics i ens hem adaptat a aquest sistema i molts grups, i és el que estem acostumats a fer. Sí, totalment d'acord. Jo crec que l'ús responsable aquí és fonamental i el que intenten les agències nacionals d'avaluació, les autonòmiques, ACU, és matisar, diguéssim, una visió excessivament reduccionista que potser s'aplicava fins a data d'avui de considerar únicament el fet de que són vàlides les publicacions d'un primer o segon quartil, per exemple, a efectes d'aconseguir un sexenni. I el que s'intenta és ser més inclusiu, no tancar la porta a ningú, sinó doncs, obrir-la a d'altres perfils i altres activitats de recerca que ara actualment tenen aquesta porta tancada. Jo entenc el que dius en el context de que al final, clar, quan estem concursant o aplicant una convocatòria, doncs s'ha de prioritzar. I al final tot acaba amb una priorització i omplir el ventall de criteris avaluables el que pot fer és que, bé, si no es fa amb cura, doncs, lògicament, la gent que ha seguit una trajectòria per tal de situar-se bé, doncs, de sobte quedi fora. I amb això entenc que s'ha d'anar amb compte. Un dels aspectes de Coara
he intentat ressaltar és que és flexible en la manera en què les institucions adopten el compromís. I aquí no se'ns imposa res, però sí que és veritat que tenim unes condicions de contorn que ens marquen les agències nacionals i autonòmiques a nivell d'avaluació del PDI, de concursos, d'accessos a places de professorat o de predocs, postdocs, etc., places de predoc, postdoc, etc. I jo crec que hem d'anar una mica a la velocitat que ens marquin les agències. Vull dir, tampoc hem de reinventar la roda ara, sinó que el que hem d'intentar és precisament anar a la velocitat que ens estan marcant les agències nacionals, autonòmiques i també les internacionals, perquè, en definitiva, si accedim a convocatòries europees, també ens marcarà una mica la pauta. Natàlia? Sí, no, res, era, bueno, ja li has explicat tu també molt bé, era respecte al que comentava la Romi, que l'esperit del treball que hem de fer d'aquí en aquests anys que s'anirà implementant aquest pla d'acció és inclusiu, és de sumar, com deies tu, i que el que no es deixa d'utilitzar la mètrica, el que l'utilitzarem d'una manera, com diu Coara, més responsable, en el sentit que l'únic criteri o gairebé el criteri més important. D'aquesta manera també ens adaptem a les agències i, com deia el Jordi, ens obrim a un altre tipus d'àrees de coneixement, sobretot de ciències socials i d'humanitats, però també d'altres, que s'han vist sempre perjudicades per aquesta visió de la mètrica. Però amb això la Comissió Coara anirà treballant com conjuminem aquestes diferents visions, com deia el Jordi, adaptant-nos, veient com ho estan fent les agències també perquè no passin aquestes disfuncions que tu deies. Ja està. Sí. Sí, no sé si teniu més comentaris. Bueno, qualsevol cosa està obert, no? Hi ha el correu electrònic. Sí, correcte. L'última diapositiva, de fet, que volia haver mostrat i m'he oblidat és simplement la del correu electrònic de Coara, UDL Coara, que és la que us vam proporcionar en l'enllaç també, quan vam fer difusió del pla d'acció i d'aquesta sessió. I, de fet, vam voler instal·lar temporalment la sessió en el mig del procés de revisió i de posta en comú a tota la comunitat universitària. Justament estem en el mig del procés de comentaris, d'acquisició de comentaris, esmenes, etc., per una mica per obrir també el debat i que qui vulgui a partir d'aquest moment sigui lliure d'aportar la seva contribució en el seu comentari en el correu electrònic de Coara, coara.ubrec.udl.cat. No sé si voleu... És la una, en principi vam dir d'acotar la reunió a una hora de durada, més o menys. Ara tot just fa una hora que vam començar. Si voleu algun altre comentari, aportació, etc., benvinguda. I si no, si et sembla, Natàlia, a veure si algú vol dir alguna cosa, endavant, sense problema. No, res, només agrair-vos a tots si podem deixar-ho, no? Sí, si ningú vol dir res més, doncs res, agrair-vos i repeteixo que estem oberts als comentaris que voleu aportar en el correu electrònic de Coara, a partir d'ara i fins d'aquí dues setmanes. Doncs moltíssimes gràcies i bé, això continua, tot just comença. Vinga.